finals del segle XIX es va construir un centre psiquiàtric pioner immens que va canviar la fisonomia de Barcelona. Aquesta història va passar aquí. Som a l'actual seu del districte de Nou Barris, en part de l'edifici que entre 1889 i 1987 va ocupar l'Institut Mental de la Santa Creu, un centre psiquiàtric que va ser dels més avançats i moderns de la seva època. Els principals promotors de l'Institut Mental van ser el doctor Emili Pi Molís, aleshores era director del que vindria a ser ara la secció de malalts mentals de l'Hospital de Sant Pau i la Santa Creu, i l'arquitecte Josep Oriol i Bernadet. Ambdós van treballar durant uns anys, prenent com a model els millors psiquiàtrics de tota Europa i van fer aquest projecte d'institut. A mitjans del segle XIX hi ha un canvi en la percepció de les malalties mentals. Sorgeix la necessitat de millorar les condicions de vida, les pèssimes en les que vivien aquest tipus de pacient, i per l'altra es comença per fi a tractar com una malaltia. Això obre la porta a que es puguin aplicar teràpies i tractaments que millorin el seu estat de salut i puguin recuperar-se. El projecte de l'Institut Mental sorgeix dins aquesta nova perspectiva. Per la construcció es tria una ubicació allunyada del nucli urbà de la ciutat que permeti envoltar-se de la natura. Per això s'escolleix uns terrenys a la llavors parròquia de Santa Eulàlia de Vilapicina, al terme municipal de Sant Andreu del Palomar. La ubicació permetia disposar de més de 50 hectàrees de terrenys, pastures, jardins, boscos i provisió d'aigua, que eren les condicions necessàries per poder portar a terme aquests tractaments i aquestes noves teràpies. Era un centre privat i també hi havia residents de la beneficència. Per això s'estructurava tant l'edifici com els diferents tractaments segons les classes socials que albergava. L'edifici era immens, tenia una llargada de 700 metres i 250 metres d'amplada i podia acollir fins a 700 interns. S'estructurava en pavellons estrets i allargats amb grans finestrals que afavorien la ventilació i la il·luminació de les estances. Es tractava de 12 pavellons, 6 estaven destinats a les dones, els de l'esquerra, i els 6 de la dreta als homes. Els pavellons també es dividien alhora per classes socials, patologies i edats. Les diferents patologies dels interns a l'Institut Mental eren molt diverses. Anaven des d'addiccions, problemes de personalitat, epilèpsia. Entre els diferents pavellons hi havia patis interiors amb jardins i zones d'esbarjo que intentaven donar un ambient de pau i també atenuaven la sensació de reclusió dels interns. A part de les estances bàsiques, l'Institut Mental comptava amb biblioteca, esglésies, sales de treball. L'època daurada de l'Institut Mental va ser fins la Guerra Civil. Amb el franquisme i la dictadura comença una progressiva degradació. Als anys 50 i 60, amb les onades d'immigració que arriben a la ciutat de Barcelona, l'Hospital de Sant Pau aprofita i ven part dels terrenys que envoltaven l'edifici per la construcció d'habitatges. Posteriorment, als anys 70, ven part de l'edifici. La degradació progressiva arriba fins al 1987, que és l'any en què definitivament tanca les portes a l'Institut Mental. Es traslladen els últims residents a altres centres, hospitals de dia i pisos tutelats, amb la resistència de part dels treballadors, familiars i part del veïnatge del districte. Els 3 edificis que queden de l'antic Institut Mental avui ocupen la seu del districte de Nou Barris, la Biblioteca Central de Nou Barris, la Guàrdia Urbana i altres administracions de la Seguretat Social i la Tresoreria.